Hola, bona nit. Un dels principals problemes de l'esquerra sempre és la divisió i l'enfrontament entre els diferents sectors i en els moments clau. Un d'aquests moments claus va ser als anys 30, amb l'aixecament de Franco contra la República, en uns moments convulsos de la història europea. Ara fa poc es va complir el 70è aniversari del naixement del POUM, el Partit Obrer d'Unificació Marxista, i a través de la seva història es pot veure precisament com aquesta divisió va contribuir a afeblir la República i com, al final, els militants del POUM van haver de viure dues clandestinitats. Primer, la repressió dins la mateixa República, i després, la de Franco. Aquesta és la seva història. Hijo del pueblo, te oprime en cadenas, y esa injusticia no puede seguir. Si tu existencia es un mundo de penas, antes que esclavo prefiero morir. Esos burgueses, esas son de egoístas, que así desprecian la humanidad, serán barridos por los anarquistas al fuerte grito de libertad. Només puc dir que si en el meu viure i fins que em mori he estat satisfeta i segura d'una cosa, segura, i sense tenir complexes i l'ànima tranquil·la, és d'haver estat del punt. En aquells moments, nosaltres, escolta, volíem fer la revolució. Ens havíem preparat per fer la revolució, escolta. No podíem. Escolta, vam combatre els tamborí, els que volien aigualir aquella revolució. Escolta, vam perdre, senzillament vam perdre. Octubre de 1934. La revolució d'Astúries s'escampa i arriba a Catalunya. Tres anys després d'haver-se proclamat la Segona República Espanyola, les classes més desafavorides es llencen al carrer desesperades. Les forces reaccionàries han impedit els canvis que havien de transformar les seves vides i ja no volen esperar més perquè desconfien de la classe política que està al poder, massa moderada, massa burgesa. La revolta és un fracàs, però s'aprèn una lliçó. Només amb la unió de les esquerres es podrà fer la revolució. Així, al setembre de 1935, en ple bienni negre de Gil Robles, es crea el PUM. El Partit Obrer d'Unificació Marxista neix de la fusió del Bloc Obrer i Camperol de Joaquim Maurín i de l'Esquerra Comunista d'Andreu Nin. La seva màxima era la unitat. Unitat sindical, unitat dels obrers i unitat de tots els marxistes revolucionaris. Nosaltres érem comunistes, però no érem comunistes ortodoxes. Nosaltres érem comunistes independents. Nosaltres no érem estalinistes, no volíem ser amb la Tercera Internacional. Havia passat l'oportunitat de que la burgesia fes la revolució que li corresponia. Aquesta revolució ara li corresponia fer-la la classe treballadora. I nosaltres representàvem, i els altres partits pensàvem que també la classe treballadora, i aquesta era la nostra proposta.